Avui, en el Mas Macasa, us volem explicar una de les peces estrella del museu. Es tracta del retaule de Sant Jordi, realitzat entre 1468 i 1470. Gràcies a les fonts documentals conservades, sabem que la confraria de Sant Jordi va contractar els pintors Pere Nisard i Rafael Moger per decorar amb un retaule la seva capella ubicada a la desapareguda església de Sant Antoni de Pàdua, a Palma. La taula central presenta la llegendària història del màrtir. Sant Jordi apareix matant el drac per salvar la princesa. La llegenda conta, a més, que de la sang de l'animal varen créixer roses i Sant Jordi en va donar una a la princesa com a mostra d'amor, mentre que ella li va lliurar un poema per agrair-li la seva ajuda. Al fons de l'escena es representa la ciutat de Mallorca, idealitzada, però amb alguns detalls força realistes, que constitueixen una valuosa font d'informació sobre diversos aspectes de la ciutat a mitjans del segle XV. S'hi han identificat, entre d'altres, les torres de Portopí. D'altra banda, trobem la predel·la, formada per 3 compartiments. El primer representa la decapitació de Sant Jordi, escena representada pel pintor Rafael Moger, qui s'associà amb Pere Nisard i així complia amb la normativa gremial que li obligava per ser estranger. Les altres 2 escenes han estat atribuïdes al propi Nisard. L'escena central representa el Baró dels Dolors, amb els elements de la Passió, i les figures de Sant Joan Evangelista i la Mare de Déu. La tercera escena presenta l'entrada dels exèrcits catalano-aragonesos a la ciutat, amb la figura de Sant Jordi al costat del rei Jaume I. Des del punt de vista tècnic i estilístic, aquest retaule implicà importants innovacions respecte a la producció pictòrica gòtica que s'estava duent a terme en aquells moments a l'àmbit mallorquí. Novetats que foren aportades per Pere Nisard, un estranger que degué venir a l'illa amb motiu d'aquest encàrrec i que degué marxar en acabar-lo, ja que no torna a comparèixer en la documentació. Per la vàlua artística i documental, és considerada una de les obres senyeres de la pintura medieval mallorquina, fet reconegut per la seva declaració de bé d'interès cultural.